Com podem detectar quan pateixen dolor les persones amb paràlisi cerebral si a vegades no es poden comunicar? Aquest és el projecte Biomarcadors del dolor. La Fundació Aspace i la Universitat de les Illes Balears han desenvolupat conjuntament un projecte de ciència ciutadana per a la creació d'un banc de dades amb expressions facials de dolor de persones amb paràlisi cerebral. Aquest projecte també ha comptat amb la col·laboració de la Fundació Espanyola per a la Ciència i la Tecnologia. El projecte, liderat per la doctora Immaculada Riquelme, té com a objectiu empoderar les persones usuàries de la Fundació Aspace, fent-les partícips del procés científic com a investigadors ciutadans encarregats de recopilar imatges d'expressions facials de dolor i de valorar la intensitat a través d'una escala validada prèviament. Muy bien. Venga, aquí y estiramos aquí arriba. Venga, aguanta 5 segunditos. Ai, vale, descanso. Aquest procés, que s'ha dut a terme entre el setembre del 2021 i el juny del 2022, ha permès la recollida de centenars d'imatges. Baixar les celles, arruar el nas o fins i tot riure són algunes de les expressions que s'han detectat. Diversos centres de tot Espanya ja s'han interessat per l'experiència i han contactat amb els responsables del projecte per col·laborar-hi.